Per guanyar una mica de temps, tot i que estem en la pausa cafè i que de moment anem en l'horari establert més que bé, per mi és un plaer poder presentar dos col·legues i companys de Departament d'Humanitats que no són historiadors, però que segur que ens explicaran una visió molt interessant de viatgers que no són ni catalans, ni espanyols, ni hispans. Estem parlant de Joseph Roth, a la Unió Soviètica o com descobrir Amèrica a Rússia. De fet, aquesta idea de comparar Rússia amb Amèrica també va sortir amb Rovira i Virgili. I el professor Mikhail Feifa, que ens explicarà, ens podia parlar d'alemanys, però no ens parlarà d'alemanys, ens parlarà d'una persona molt interessant. Podríem dir, el títol de la seva ponència és Viatgers a la Rússia revolucionària des del punt de vista d'un intèrpret no revolucionària, Tamara Solenevich. Però clar, potser ho podríem representar dels que volen anar a la Rússia revolucionària per veure com és la Rússia revolucionària, els que volen marxar de la Rússia revolucionària precisament perquè no són partidaris del que allà es defensa. La Tamara seria l'exemple dels que volen marxar d'aquesta Rússia revolucionària. Sense més preàmbuls, li dono la paraula a la professora Vinardell, que ens parlarà de Joseph. Moltes gràcies. Bé, començo per no fer malament, anar malament l'horari. Jo vull parlar de Joseph Roth. Començaré fent una breu pinzellada biogràfica sobre aquest periodista, novel·lista. Posteriorment ha estat més conegut com a novel·lista, però des de fa uns anys s'està posant en valor la seva faceta periodística, que és, al meu entendre, tant o més interessant que la de novel·lista. És un autor que neix el 1894 a Brody, dins dels confins, diríem, de l'imperi austro-hongarès, a la zona oriental de la Galícia. Mor el 1939 a París, on s'havia exilat, era d'origen jueu. El 1916 va rebre formació militar i va prendre part a la guerra a partir del 1917 fins al 1918. A partir d'aquest moment, ell comença a fer contribucions a suplements culturals de diaris tant de Viena com de Praga, primer amb textos molt literaris, amb poemes, amb proses breus. A partir del 1919 comença a ser un contribuïdor assidu, un col·laborador assidu amb un diari vienès que es deia Der Neue Tag, el nou dia, i bé, allà publica, com deia, amb assiduïtat. Va sovintejant aquestes contribucions amb altres diaris i revistes, entre ells la revista Forwards, el diari Forwards, perdó, l'òrgan del SPD, del Partit Socialdemòcrata Alemany. En aquesta etapa del 1910-1920, ell és quan té el primer contacte amb l'exèrcit roig, perquè cobreix per encàrrec del Berliner Zeitung la guerra russo-polonesa, amb uns articles que es publiquen del 26 de juliol al 5 d'agost del 1920. Quan plega aquest diari Der Neue Tag, on ell treballava, es trasllada a Berlín i a partir del 1923 comença a col·laborar amb la Frankfurter Zeitung, que és un diari dels més importants del moment, dels diaris alemanys més importants del moment, entre d'altres. Col·labora amb el Frankfurter Zeitung, amb un diari de Praga, Praga Tagblatt, amb la Arbeiter Zeitung, que era també un òrgan del Partit Socialista Austríac.
amb un altre diari, el 1924, publica també a Lachen Links, una revista satírica vinculada també al Partit Socialdemòcrata alemany. I el 1925 arriba, diríem, un moment d'esplendor de la seva carrera periodística perquè és enviat com a corresponsal de la Frankfurter Zeitung a París i allà s'ocupa del suplement cultural. Un any després, malauradament per ell, perquè ho rep gairebé com una afrenta personal, és rellevat del seu càrrec i és substituït per un altre periodista de renom en aquell moment. En aquests anys que he parlat, a partir del 1923 aproximadament en endavant, Roth es converteix en un periodista estrella en l'àmbit germanoparlant. I per això doncs, li senta francament malament que el rellevin del seu càrrec a París, on ell es trobava doncs, molt bé. Fa tots els possibles per mantenir el seu prestigi i la seva reputació com a periodista de renom. Aleshores intenta convèncer la direcció del seu diari, de la Frankfurter Zeitung, que en aquell moment estava barallant diverses destinacions per a ell, que l'envien a la Unió Soviètica, perquè li sembla doncs, bueno, un destí prou interessant i prou d'actualitat, diríem, doncs, per assegurar-se una audiència com la que ell desitjava i creia que mereixia la seva tasca com a periodista i la seva trajectòria. En una carta que ell envia a la direcció de la Frankfurter Zeitung, diu, per exemple, que veient-los dubtosos, veient en aquesta direcció dubtosa i no molt decidida enviar-lo a Rússia, diu, no crec en la perfecció de la democràcia burgesa, però encara tinc menys dubtes sobre l'estretor tendenciosa de la dictadura del proletariat. Ell fa valer el seu escepticisme i d'aquesta manera, suposo que amb altres consideracions també, aconsegueix doncs, que li encarreguin aquest reportatge de la Rússia comunista i se n'hi va el 1926, el juliol del 1926. Potser un dels aspectes que havia fet trontollar o havia fet ballar el cap una mica la direcció de la FZ, de la Frankfurter Zeitung, a l'hora d'enviar-lo allà, era un diari més aviat liberal-conservador, era el fet que Josef Roth ja havia publicat algunes cròniques sobre l'exèrcit roig en un diari que es deia Neue Berliner Zeitung, el 1920, arran de la guerra russo-polonesa. Allà diríem que Roth contravé la imatge que es pot veure una mica reflectida en aquests cartells polonesos sobre l'exèrcit roig, la imatge negativa que es tenia de l'exèrcit roig, que no era només a Polònia sinó també a Alemanya, l'exèrcit roig com una mena d'una tropa de vàndals, diríem, que bueno, una mena de bèsties desfermades doncs, que anaven assassinant a tort i a dret i que feien por doncs, justament per aquesta violència desfermada de què feien gala. No? Josef Roth, en aquestes cròniques del 1920, diríem, intenta donar una imatge més matisada de l'exèrcit roig i diu coses, per exemple, com aquestes. Diu, on pot entendre l'exèrcit roig si posa fantasia a imaginar un oficial que no continua dormint quan un soldat ras d'infanteria li diu «lleva't», però encara això encara no és pas el més decisiu, sinó el fet que l'oficial, a qui hagin despertat així, continuarà sent l'oficial. És a dir, ja diríem com una companyonia, podríem dir, en els membres de l'exèrcit roig, la jerarquia
diríem, en el tracte no es fa valer, no s'enfasitza, però en canvi sí que l'autoritat, diríem, dels comandaments resta totalment inalterada. Els russos marxen al pas, diu en una altra crònica, els russos marxen al pas i probablement fins i tot poden desfilar. En suma, l'exèrcit roig no és cap tropa de filibusters, sinó un exèrcit antimilitarista. Oh, ironia de la història mundial, creuats del segle XX, creuats del socialisme. Aquí apunta una certa ironia, jo crec que aquesta crida, no així una mica grandiloquent, aquesta comparació amb els creuats que fa, doncs, és certament irònica, però diríem, si llegeixes el seguit de reportatges que ell fa d'aquesta guerra, sí que t'adones, diríem, que s'esforça veritablement a desmuntar aquest tòpic de l'exèrcit roig com una banda de salvatges. Bé, potser això, com deia, és el que havia fet trontollar la capçalera, diríem, a la direcció de la Frankfurter Zeitung i els feia dubtar de si enviar-lo a Rússia o no, potser també doncs, una visió massa filocomunista, diríem, de la situació a la Rússia soviètica. Bé, el cas és que finalment canvien d'opinió i el juliol del 1926, molt ben documentat, hi ha amb diverses adreces de personalitats rellevants del moment russes. Josef Roth doncs, parteix cap a la Unió Soviètica. El seu itinerari és més o menys cobreix aquesta zona d'aquí, entra per Bielorússia, va fins a Moscou, segueix doncs, fins a Astrakhan, passa per Odessa, va fins a Kiev, torna a baixar fins a Bakú, a Geòrgia, bé, diríem que fa amb una certa giragonses tot un atur, podríem dir, per aquesta zona d'aquí, cap a la tornada s'arribarà fins a Leningrad, fins a Sant Petersburg i després doncs, ja tornarà cap a Berlín, que era on estava centrat, diríem, en aquell moment. Com ja s'ha dit abans, ell intenta donar una visió, diríem, bastant completa, no només centrada en allò polític, sinó tocant també aspectes de la vida quotidiana de la Unió Soviètica. Comença parlant de la frontera, comença parlant dels emigrats russos a l'Europa Occidental i en aquest sentit dona aquesta visió que ja s'ha esmentat abans com d'uns personatges una mica d'opereta, podríem dir. Però després parla d'aquest doncs, moment, diríem, inaugural del viatge, que és la frontera, i de com reflecteix el límit entre dos models de societat, la capitalista i la comunista, remarcant, però, que és un límit més aparent que real, si més no pel que fa a alguns aspectes, com ara el culte a la màquina, el culte a les estadístiques, que ell associa precisament, i d'aquí el títol que he posat a la meva intervenció, que ell associa més amb la civilització nord-americana. De fet, ell diu que aquesta associació no és seva, únicament seva, no? Sinó que fins i tot ell anomena una senyora, la senyora Virsina, una comunista convençuda, diu, pensa que Rússia camina en direcció cap a Amèrica.
És a dir, que fins i tot dins de la societat russa hi ha persones que veuen la deriva, diríem, que ha pres l'estat soviètic com una deriva, diríem, que preocupant en el sentit d'abandonar uns certs postulats per abraçar, diríem, uns altres que ideològicament se situen a les antípodes. Bé, un dels aspectes on ell incideix més són aquestes reserves que ell va manifestant en diversos moments sobre si veritablement s'ha produït un canvi de paradigma i fins i tot sobre si és viable a l'Europa occidental la deriva que ha pres l'estat soviètic, és a dir, si cabria pensar que a l'Europa occidental hi hagués una revolució d'aquestes característiques en aquest moment convuls, no?, del període d'entreguerres, en què ell fa aquest viatge i on es veu, diríem, una polarització ideològica molt important. En el seu dietari, el setembre de l'any 26, diu: «Quan més temps porto aquí, més improbable em sembla una revolució a Occident. És més, crec que Marx s'ha oblidat senzillament de comptar amb certs factors, en particular amb els més importants». Què és que va caure en el fet, Marx va caure en el fet que un home deixa de ser revolucionari un cop ha passat més de 2 hores al costat d'una màquina? Es pregunta Josef Roth. Diu: «L'home comú s'acontenta amb massa poc, ja que és un ésser de la natura. Una passejada sota el sol expulsa tots els pensaments rebels». És a dir, ell veu que considera que aquesta exportació, podríem dir, del model soviètic a l'Europa occidental és altament improbable. I és altament improbable no només, diríem, per la situació en què es troba l'Europa occidental, sinó també per errors, diríem, de càlcul o errors d'apreciació de la pròpia teoria política en què s'ha basat, diríem, la revolució. Bé, un dels aspectes, com deia, en què Josef Roth insisteix més és en aquesta aparent diferència radical entre una societat i l'altra, però semblança real en el fons. Ell parla dels efectes socials de la nova política econòmica promoguda per Lenin i decidida durant el desè congrés del partit, i veu que un dels efectes, i aquest és el títol d'un dels seus articles, és el burgès ressuscitat. És a dir, que veritablement el que ha aconseguit aquesta nova política econòmica és ressuscitar una classe, modificant-la, diríem, perquè el que fa, i és interessant de veure com ho fa, és separar, podríem dir, o distingir entre l'antiga burgesia i la nova burgesia. Diu que en l'antiga burgesia es percep aquest caràcter una mica anacrònic pel caràcter antiquat, podríem dir, dels seus gustos cinematogràfics. En aquells anys, de fet, el 1925, l'any anterior, el viatge de Roth a la Unió Soviètica, és quan s'estrena el cuirassat Potemkin, no?, la famosa pel·lícula d'Eisenstein, rememorant la revolució del 1905, i diu que la vella burgesia moscovita abomina d'aquesta pel·lícula, que ells van en massa a veure uns melodrames d'allò més kitsch, més cursis, no?, i que en canvi no volen saber res d'aquest nou cinema rus que està revolucionant l'art cinematogràfic. Un altre aspecte en què ell insisteix és en
en el que ell anomena doncs, el terror de la burocràcia. Hi ha una frase que pertany a una conferència sobre la Unió Soviètica que Josef Roth va pronunciar el gener del 27, que diu: "Després del terror de la revolució activa, roig, extàtic, sanguinolent, va aparèixer a Rússia, esmorteït, silenciós i negre, el terror de tinta de la burocràcia." És a dir, que ell veu amb molta perspicàcia com aquest estat, diríem, que va extenent els seus tentacles i que va doncs, proporcionant càrrecs a tort i a dret, doncs s'està convertint veritablement en un estat totalitari que sumeix a la població doncs, en un estat, diríem, d'inquietud un aspecte, diríem, que ell senyala també és el fet de que, tot i que quan parla de la censura, doncs ell diu que s'ha pogut moure amb molta llibertat a Rússia i que no l'han controlat, diu, però probablement és perquè la policia secreta és tan bona, diu, que no me n'adono. És a dir, que això també ha sortit abans, no? O sigui, hi ha una certa consciència de que malgrat no es percebi doncs, una vigilància extrema, aquesta vigilància hi és. Per tant, i això està relacionat també doncs, amb aquesta burocràcia que ho impregna tot. D'altra banda, i tornant en aquesta burgesia, diríem que apareix o que alimenta, que es nodreix de la nova política econòmica, Josef Roth diu, per exemple, a qui Déu li dona un càrrec a Rússia, també li dona una psicologia burgesa. És a dir, una manera de veure el món pròpia de la burgesia que s'ha intentat combatre i, per tant, el que fa ell és focalitzar, diríem, la seva atenció en aquesta nova burgesia que aparentment doncs, relleva, diríem, la classe burgesa, però que comparteix amb aquesta classe burgesa doncs, diversos vicis, podríem dir. I que l'avantatge en una capacitat, diríem, de moure's hipòcritament, que ell considera molt preocupant. I considera molt preocupant perquè per diversos motius. Un, perquè una de les coses que detecta Josef Roth és el fet de que s'estigui alimentant una cultura de la delació pròpia de les dictadures. Aquest seria un motiu. Un altre és el fet de que la joventut soviètica hagi descobert, diríem, els avantatges de formar part de les organitzacions estatals i s'hagin convertit, diu ell, en una mena de petits tartufs. Ell aboca, diríem, aquesta figura d'una obra de Molière, no? Que és com el paradigma de la hipocresia, i diu que aquests joves del Komsomol o dels joves pioners doncs, el que fan és, en comptes d'anar amb el llibre de pregàries i el rosari, com el tartuf, doncs el que fan és dur la insígnia i una bandera. Però que utilitzen aquest estar, diríem, involucrat en aquestes organitzacions juvenils per aconseguir fer carrera, per fer una vida, diríem, de trepes socials i aconseguir doncs, posicionar-se de manera més favorable doncs, en aquesta societat de la nova Rússia. Una de les altres coses que ell, de les que ell parla és
de l'educació que reben aquestes noves generacions russes, parla doncs, de fins a quin punt s'han doncs, bandejat totalment les humanitats en favor d'ensenyaments més pràctics, diu, això diu, els garanteix l'endemà, però no l'endemà passat, és una manera diu, molt miop de concebre l'educació. Diu, s'ha nodrit en aquesta joventut amb un conjunt sòlid forjat per durar eternament i se l'ha privat de l'esforç fructífer d'elaborar una síntesi i una anàlisi autònomes. És a dir, que ell veu, diríem, com aquesta joventut bàsicament està adoctrinada, no? Se'ls proporciona unes eines, diríem, per interpretar la societat d'una determinada manera, però no se'ls proporciona, diríem, la versatilitat com per distanciar-se d'aquesta societat. De fet, un altre aspecte que ell descobreix i descobreix d'una manera, diu ell, una mica clandestina, perquè es cola amb una reunió per a pedagogs a Leningrad, amb una mena de jornada pedagògica o no sé què, on de fet la premsa no estava admesa, diríem, però no li demanen les credencials i ell s'hi esmuny allà. Ell parla de que una de les coses que es diu en aquesta reunió pedagògica és que de fet s'està produint el que ara diríem un inalfabetisme funcionarial, és a dir, funcional, perdó. Aquí les dues coses, però és a dir, d'una banda hi ha hagut unes campanyes d'alfabetització doncs, que en principi són molt, molt exitoses, d'altra banda, quan els fan un examen psicotècnic, com els han fet aquests experts en pedagogia doncs, a una mostra significativa del jovent de l'època, doncs, bueno, mostren unes mancances tremendes, no?, a l'hora de formular una frase senzilla amb correcció, no?, o d'entendre el que posa un text, no? Per tant, ell veu aquestes mancances. Bé, un altre dels... Un altre dels aspectes és que on ell incideix és en l'ateisme, diríem, que el deixa bastant escandalitzat, podríem dir, doncs la manca de sentit de la transcendència, diríem, que s'està inculcant en la població. Aquí tenim un cartell, diríem, doncs, que insisteix, diríem, en la inutilitat de la religió. De fet, Josef Roth sortirà reafirmat, podríem dir, després del seu viatge a Rússia, doncs el catolicisme que ell havia viscut a l'imperi austro-hongarès doncs, tindrà més pes en la seva obra del que havia tingut abans i també es reconnectarà amb els seus orígens jueus. Aquest doncs, és un aspecte que ell també tracta. Un altre aspecte que ell tracta és la qüestió de la dona, ja n'hem parlat. Una de les coses que ell diu és aquesta, diríem, el desmantellament, podríem dir, de tota la cultura eròtica. Diu, la dona viu en una atmosfera d'objectivitat política, d'activitat pública, de necessitat general, d'ètica social, d'obligació col·lectiva. Com tothom a Rússia, ja no és un ésser humà eròtic, és un ésser humà social. Ell deplora molt el fet de que la dimensió privada de la persona desapareix en ares, diríem, d'aquest compromís social, però que ell el veu articulat d'una manera que el considera doncs, tremendament empobridor. Abans doncs, ja s'ha esmentat
la vigència, diríem, d'aquesta visió de desencantada, podríem dir, del que seria doncs, aquesta nova dona soviètica, no? Com es reflecteix en la pel·lícula d'Ernst Lubitsch, Ninotchka. Diríem que la sexualitat és tractada d'una manera molt, molt, molt normal, diríem, però aquesta normalitat i aquesta manca, diríem, de tabús, diu, per a ell doncs, li fa perdre gràcia, diríem, li fa perdre atractiu, i diu que acaba doncs, fent desaparèixer una riquesa, diríem, que ell enyora. Hi ha un moment doncs, que diu que enyora les desfilades de moda, les revistes del cor, en fi, fa unes reflexions amb força sorna, diríem, relatives doncs, a aquest paper de la dona a la Unió Soviètica, que diríem seria un aspecte que ell no té en compte, no? Aquesta inserció, podríem dir, d'una abanderada, diríem, de la nova dansa, com seria Isadora Duncan, no? En una escola de dansa a Moscou. Ell es fixa en el gust que té l'antiga burgesia pel ballet clàssic més tronat. Parla també d'aquesta escriptora, periodista, espia, professora, Larissa Reisner, que havia mort a principis d'aquell any, i ve a dir doncs, que una dona com ella, que havia estat a les barricades, no?, durant la revolució, no tindria lloc ara en aquesta Rússia del 1926, que probablement seria Sibèria si no s'hagués mort abans d'un tifus. Bé, es fixa també, i amb això acabaré, en la situació dels jueus a la Unió Soviètica. Diu que la Unió Soviètica és l'únic país d'Europa que l'antisemitisme té mala premsa, encara que no hagi pas desaparegut, que ja no hi ha persecució dels jueus, que s'afavoreix les colònies, podríem dir, de jueus, la creació de colònies jueves, impulsada, diu, en part, amb fons nord-americans, que abans de la revolució anaven destinats a la creació de colònies jueves a Palestina. Josef Roth aquí critica la incomprensió per part del govern soviètic de l'especificitat de la problemàtica jueva. Diu que la solució de la qüestió jueva s'equipara a una autonomia nacional. S'aplica una teoria amb la ferma creença de la seva infal·libilitat, diu, quan de fet la problemàtica jueva doncs és molt més complexa. Diu, la revolució no es planteja la vella pregunta essencial ni si els jueus, de si els jueus són una nació com qualsevol altra, si són una comunitat religiosa, una comunitat d'origen o únicament una comunitat espiritual. Ell veu, diríem, totes aquestes facetes en la complexitat d'aquesta temàtica religiosa. I bé, acabo ja amb això. Potser si s'ha de resumir, diríem, l'actitud de Josef Roth envers aquesta Unió Soviètica que ell ha visitat, potser citaria doncs, una frase del seu dietari que escriu a l'octubre del 26, i està encara bastant a l'inici del seu viatge, però ja ho té bastant clar, que si escrivís, diu ell, un llibre sobre Rússia, hauria de descriure una revolució ja apagada, una flama que es consumeix, restes de brases i molts bombers. I acabo amb això. Gràcies. Com he explicat al principi, hem començat una mica més d'hora perquè ara farem tres ponències, després farem les preguntes pertinents,
Després de la ponència de la doctora Vinardell, ens parlarà el professor Pfeiffer, i si la doctora Germanòvic vol venir a la taula, així ja estarà. Vols afegir-te amb nosaltres? No, així no miro des d'aquí, que veig que es poden dir-te. Des d'aquí veig millor el PowerPoint. Com vulguis. Moltes gràcies per l'invitació. Intento també de reduir el temps de la meva explicació. No, fes. Va, fes. Demana disculpes, segurament en alemany ho faria millor, però intentaré de fer aquesta ponència en català. Per què no literatura alemanya i aquesta senyora? Doncs el tema es centrarà en un aspecte quasi més bé tècnic, que és la traducció, és a dir, la necessitat d'intèprets en el contacte de viatgers amb la Rússia. El cas de la Teresa, el Josef Roth, és excepcional en el sentit que el Roth sabia el rus i no tenia cap problema, és a dir, si va a una d'aquestes col·loquis, diguem, de pedagogs, pot entendre perfectament també les pel·lícules, el teatre, i no té cap problema lingüístic a la Rússia. Volia començar amb una reflexió una mica de caire heurístic i una observació, és a dir, per què aquestes jornades ara? I per la meva pròpia biografia, jo des d'Alemanya vaig viure la Guerra Freda amb molta intensitat. És a dir, unes jornades com aquestes, un ambient intel·lectualment relativament relaxat, parlant d'ideologies i dels blocs soviètics i del bloc capitalista, és un fenomen que té a veure molt amb, diguem-ne, la caiguda del mur, el final, diguem-ne, la dissolució de la Unió Soviètica, i a partir de llavors tenim un altre accés, un altre enfocament respecte a aquest tema. Us poso aquí dos exemples. A l'esquerra, doncs, un cartell que jo personalment no em recordo, dels anys 50 del partit de la senyora Merkel, que és, diguem-ne, que diu: tots els camins del marxisme ens porten cap a Moscou, que és, diguem-ne, és en contra, diguem-ne, del partit socialdemòcrata, que en aquest moment es distància del marxisme, i Adenauer com a canciller doncs fa, diguem-ne, la guerra contra la SPD, el partit socialdemòcrata, per guanyar les eleccions, i ho aconsegueix. A l'altre sí que el conec, em recordo, que diu: dividit en tres, mai. És a dir, no es tracta aquí de la divisió d'Alemanya en dos, sinó en tres. I allò curiós és que me recordo això de la meva infància, de les carreteres, perquè era un cartell de xapa, no era de paper. I doncs, amb el mal temps d'Alemanya, aquest roig, diguem-ne, és molt, molt impactant. I, diguem-ne, per posar una anècdota també personal, al gimnàsium, que és l'Institut d'Ensenyança Secundària, diguem-ne, el nostre professor d'art ens donava una tasca aquarela. Doncs havíem de dividir el nostre bloc, el paper, en dues parts, verticalment, i a la dreta havíem de pintar una casa amb flors, un jardí, diguem-ne, tot molt colorit i alegre, i com sigui, i l'altra part, fil de ferro amb espines, tot una mica amb runes, tot cobert de gris, i això, aquesta tasca formava part d'un concurs sobre l'Alemanya central i de l'est. I no, tots els nostres, tota la classe enviava doncs aquesta propaganda a un lloc desconegut. Ningú va mai guanyar cap premi d'aquest concurs, però es tractava, diguem-ne, d'aquestes zones aquí, és a dir, la Prússia de l'est, que va passar a Polònia,
i aquí, diguem, de la República Democràtica i finalment, diguem, de la unificació a partir del 89. És a dir, en aquest context, unes jornades com avui, de la Guerra Freda, en el context, seran impossibles. El Tony Judd, o Judd, l'historiador amb la seva història d'Europa després de la guerra, deia que, diguem, la Guerra Freda, en principi, en el món intel·lectual, no es va fer entre el bloc comunista i el bloc capitalista, sinó en cadascun dels blocs es feien la guerra dels intel·lectuals. És a dir, els òrgans, el Partit Comunista amb els dissidents a l'est, i a la nostra part, doncs, el debat entre pro-americans, anticomunistes i els socialistes comunistes que es van debatre, però diguem-ne, són dues batalles que finalment van acabar. I en aquest sentit penso que van una mica més relaxats. Fruit d'això, penso jo, i faig unes recomanacions de lectura aquí, són publicacions recents que demostren que el tema sí agafa un altre, diguem-ne, format, i això és l'observació que volia fer, és a dir, primer relaxament ideològic, el segon punt és això que es diu o s'anomena la revolució dels arxius. És a dir, en els anys 90, per primera vegada, Rússia va obrir molts arxius del servei secret, de les institucions, diguem-ne, estatals, i les historiadors, els historiadors com les mosques anaven als arxius russos per, diguem-ne, trobar documents sobre el règim soviètic, com tu deies, el terror de la tinta, és veritat, és a dir, els historiadors feliços amb aquest terror, perquè està tot documentat. A diferència, diguem-ne, del nacionalsocialisme, Stalin signava els llistats massius d'afusellaments, Hitler sabia millor no fer-ho i deixar-ho parlat oralment, així no consta en els actes. Però, diguem-ne, aquesta revolució dels arxius ens porta moltíssim material, actes, documents, dels processos, i d'allà surten ara, per exemple, els treballs de Karl Schlögl, traduït recentment també al castellà, Anne Applebaum amb aquest llibre sobre el teló d'Acer o su història del Gulag, o també en el camp de la literatura, per exemple, són totes edicions relativament recents, i limito només aquí a Espanya, els relatos de Colima de Varlam Shalamov, una magnífica edició, un autor, jo diria, molt millor que Solzhenitsyn amb el tema de la literatura dels lager, o el Vasily Grossman amb la seva novel·la Vida i Destino, diuen que és el Guerra i Pau del segle XX, o també aquí Antonio Beaver, és també traduït al castellà, A Writer at War, que és el corresponsal de guerra Vasily Grossman. És a dir, són tots llibres que surten ara, des de fa uns 10 anys, es reedita, es edita, i això vol dir que és un tema actual. Doncs, els traductors o intèrprets. Normalment, aquí tenim el cas Leon Feuchtwanger al costat de Stalin l'any 37. La foto és incompleta perquè falta al costat d'ells l'intèrpret, Boris Tal, que era el director del diari Izvestia. I jo em centro ara, diguem, en aquestes figures que fan el pont entre els alemanys o els americans, els anglesos que viatgen per la Rússia. Doncs la figura que vaig escollir o que vaig trobar per cas, diguem-ne, és aquesta Tamara, ara amb el nom de la família de la mare. I he posat el cirílic per donar-vos una idea, un viatger que no sap rus, que arriba a Rússia, ni tampoc pot llegir allò que està escrit en els carrers. Aquesta Tamara Vladimirovna, com es diu, aquí amb el ser de la seva família, el que faig ara és un petit retrat familiar per mostrar també el món d'aquesta antiga burgesia que mencionaves tu, i en una segona part, doncs, la tasca de la traductora. I el punt de partida és aquest llibre aquí que explico posteriorment, que es diu Darrere de les façanes, diguem-ne, de la propaganda soviètica. Doncs aquesta Tamara es forma, com es veu, en un indret burgès,
a Odessa, es casa amb el Ivan Solonevich, i aquí tenim fotos, diguem-ne, també d'una vida molt bogesa, jugant a escacs. Ell en aquests anys treballa de reporter, fotògraf, comença a treballar com a funcionari en el Departament d'Esports, és a dir, fa moltes tasques. Els dos van passar a Odessa en aquest any 1920 per uns mesos per la presó, perquè es van acusar de formar part de, diguem-ne, una organització blanca, un exèrcit clandestí, i de fet no ho van descobrir de veritat, però diguem-ne, el Ivan amb els seus germans sí que és un rus monarquista, tsarista, blanc, com ella també és una, diguem-ne, conservadora i antisoviètica al 100%. I en alguns passatges, com tu mencionaves, la qüestió dels jueus, també antisemita, i ell també. Però això és, diguem-ne, normal. No és per, bueno, des del punt de vista alemany s'hauria d'escandalitzar-se, però és el que hi ha. Doncs, una petita observació, si veiem aquestes fotografies aquí, els espais són amples, és a dir, són cases de burgesos, relativament espaiosos. Poc després es inventa, amb diguem-ne, la entrada massiva de gent del camp a les ciutats, aquests pisos grans es converteixen en comunalques, és a dir, amb pisos, els burgesos propietaris fora i 15 famílies a dins, és a dir, es converteixen en un espai molt estret i invivible. Aquí encara tenim, doncs, l'Ivan, aquí el primer fill d'aquesta família, amb la mare i els seus germans, i el pare, justament el 10 d'octubre de 1917, a l'estudiant de dret Ivan, el pare també va dirigir un periòdic, és a dir, és una família que porta, que posa molta èmfasi en la formació dels seus fills. L'Ivan no només és, diguem, un periodista, un home de dret i de literatura, sinó també que allò que els russos anomenen un fiskulturnik, és a dir, la cultura física, és a dir, l'esport, esdevé campió de no sé quines disciplines atlètiques, però és un home, com es veu, certes semblances amb un dirigent rus d'ara. N'hi ha altres fotos que també es veu d'aquesta manera. Ho he posat amb una intenció, perquè després, sí, a partir dels finals dels anys 20, quan ja passen a Moscou, d'Oresa, i ella en el seu llibre també diu: jo vaig a Moscou amb un sol propòsit, vull sortir a Europa, vull deixar aquest país, és a dir, la dictadura, el règim del terror no aguanto, i en aquest sentit ella és una viatgera que no entrar sinó sortir, i veu la possibilitat a Moscou. Però en aquests anys, diguem-ne, a partir del 26, la Txeca, els òrgans, la policia secreta, comença a descobrir que els dos sí que tenen relacions amb la Rússia blanca, és a dir, són antirevolucionaris, n'hi ha intents de fugir, i aquests intents de fugir els porten el Ivan i el seu germà a la presó i a la catorga, és a dir, al Gulag. 34, i aquí són aquestes famoses fotos sempre de la policia, la entrada a la presó i aquestes fotos. És increïble, però aquests tres, aquí tenim a la esquerra el marit de la Tamara, el seu germà Boris i el fill Juri o Jordi, aquests tres sí que aconsegueixen una fugida, uns dels pocs, a prop del Mar Blanc cap a la Finlàndia, passant per la Carèlia. Interessantíssim, hi ha llibres sobre, ells mateixos escriuen llibres sobre aquesta fugida, i després d'haver arribat al 34-35 a Finlàndia, a Europa, diguem-ne, entre cometes, doncs es fan aquesta foto dels tres, diguem-ne, feliços. El resultat, en aquest cas, són dos volums per part de l'Ivan,
que són els perduts, la crònica d'un patiment anònim i el segon volum, Fugida del París soviètic, o Soviet Paradise Lost, això es publica en els anys 30-37. Una paraula sobre la editorial Essener Verlagsanstalt, que publica aquí, és, diguem-ne, 30 anys enrere s'havia ni agafat amb la pinça, perquè és l'editorial que va comprar en principi Göring i és l'editorial, diguem-ne, del ministre Göring en el nacionalsocialisme. És a dir, jo he comprovat en part la traducció, és molt tendenciosa. Si parlem de traduccions, si es compara aquesta amb l'anglesa, l'anglesa és molt més objectiva, neutra, en canvi els nazis aquí també imposen ideologia a través de la traducció. Les cobertes aquí, aquestes dues de l'alemany, són obra del fill dels dos, és a dir, el Juri, el fill de la Tamara i de l'Ivan, fa, diguem-ne, aquesta feina, el dissenyador. El Boris també publica, que era un dirigent dels escoltes abans de la revolució, i aquí fa un llibre, diguem-ne, Staub, Pols viu, és a dir, la joventut russa com una escombreria quasi maltractada per els bolxevics. La família, finalment, ella, 32, es va exiliar fora de Rússia, va aconseguir, diguem-ne, sortir de la Rússia, es troba amb el seu marit i la família. Aquí la foto és al voltant de 1936, es reuneix un altre cop, s'instal·len en Bulgaria i allà treballen ella i també el seu marit en una revista, no, una revista no, un setmanal nacional rus monàrquic, és a dir, antirevolucionari, i què passarà? Doncs el 3 de febrer 38 els òrgans, el servei secret, la GPU, doncs envia un paquet de bomba a la redacció d'aquest setmanal, Golos Rosi, i una bomba, diguem-ne, dirigida a tota la família, els tres, perquè havien publicat en el món alemany nazi llibres molt, molt perillosos sobre el Gulag. El llibre d'Ivan és abans, molt abans del socialisme, i parla des de dins del Gulag, increïble. I ella, sobre això que veiem ara, sobre la tasca dels intèrprets en viatges russos, aquí tenim en el mateix despatx de la redacció el seu marit Ivan amb el fill, i ella va morir en aquest atemptat. Ocasionalment també un exiliat rus al costat d'ella, aquí una mena d'epitafi per la seva mort en aquesta mateixa revista. La reacció internacional va ser immediata. Aquest periòdic aquí és de la Eslovènia, de Maribor. Les notícies, com es veu, és el dia després, el 4 de febrer, però no saben ben bé què va passar realment, és a dir, en aquest article aquí parlen d'una bomba a casa seva. La New York Times també, el 4 de febrer, té un article, Bomb Kills Aide and Wife of an Anti-Soviet Exile. Aquest article és molt curiós, perquè, també parla de la casa privada, no de la redacció, i aquest article parla quasi únicament del marit. És a dir, va morir ella, però l'article, diguem-ne, es fixa. Al principi diuen que sí, que va de Tamara, were killed today by an infernal machine, i després, doncs, qui és el doctor Solonevich? Anti-Soviètic Books va publicar, his wife Tamara was a writer at his own, i ja està. De qüestions de gènere en aquest cas són interessantíssims. Ara passem, sí, a la obra, diguem-ne, d'ella. Ella té dos llibres publicats. El primer és aquest volum aquí darrere de les façanes, diguem-ne, de la propaganda soviètica, experiències o vivències d'una intèrpret soviètic del 37,
traduït també, traduït al rus i publicat en l'exili, i també la seva estar a Berlín 3 anys amb el, com es podria dir, Handelsvertretung, és una mena de cambra de comerç soviètic a Berlín. Hi havia l'ambaixada, i per l'altra banda, diguem-ne, menys important, però també grossa, diguem-ne, la cambra de comerç a Berlín, on va treballar també 3 anys, fins al 31. Doncs, el que ens explica en aquest... Aquí teniu encara de l'editorial, diguem-ne, la coberta del llibre i la, diguem-ne, el memorial imprès d'ella, que va morir el 38 a Sofia, a Bulgaria. Doncs, de què es tracta en aquest llibre? Jo em fixo en 3 aspectes. Ella treballa en el centre central, en el comitè central dels sindicats internacionals, i acompanya, diguem-ne, delegacions d'obrers, miners, anglesos, australians, francesos i altres per viatges per la Rússia. I començaré, el periple és més o menys aquest, que es repeteix sempre amb totes les comissions. Alguns dels intèrprets ja són tips de fer per 20 vegades sempre el mateix viatge. Del llibre jo extrauré 3 aspectes. Un és ara la tipificació de viatgers que fa ella, que és molt interessant, la tasca de la traductora i més ja no. Ella dona una tipificació molt interessant. Un capítol es diu, diguem-ne, 5 tipus diferents de viatgers desitjats a la Unió Soviètica. El primer grup, diu, són els, avui es diu, VIPs, les excel·lències, els patums, els intel·lectuals, autors famosos, polítics, Bernard Shaw, André Gide, Romain Rolland, Feuchtwanger, són les figures que ella menciona i que van, diguem-ne, dirigits i protegits i convidats per la institució Vox, que vam ja veure allí, que és, diguem-ne, el centre de control cultural i que s'ocupa completament d'aquest grup de gent important. Diu que els intèrprets d'aquests grups són normalment, diguem-ne, fills i filles de famílies de científics, de professors, perquè han de mantenir una conversa intel·lectual, cultural, amb els seus, diguem-ne, clients, entre cometes. Ella no treballa allà. El segon grup són delegacions d'obrers, de sindicats, de partits socialistes, de... I és això, és aquest indret en el qual, diguem-ne, ella treballa. Aquestes delegacions convidats dels russos arriben normalment, és clar, el mes de maig i el mes d'octubre, perquè l'1 de maig hi ha grans festivitats i a l'octubre doncs, es festeja l'aniversari de la revolució. I en aquests moments doncs, contracten amb molts intèrprets d'altres departaments, diguem-ne, de caire internacional per poder acompanyar aquests viatges. Són totalment gratis per als participants. Jo em fixo aquí, en aquest cas, en una delegació de miners anglesos. La ruta prefixada, controlada des de Moscou, els propis participants no saben cap a on va el viatge, no es poden preparar. Són sorpreses en aquest sentit, per no preparar-se en el sentit de fer preguntes, diguem-ne, incòmodes o inoportunes. Atipats de menjar i d'alcohol, viatjant en trens específics, és a dir, van agafar els trens del Tsar, de la família del Tsar, i trens de luxe absolut, és a dir, mai entren en un tren de Rodalies, que sigui, perquè en aquest moment la delegació tindria contacte amb la població real, que s'ha d'evitar al màxim. És a dir, és tot un, com deia Ucelai, la figura del poble de Potemkin. És a dir, muntar una façana i ensenyar els iogurts diguem-ne, de la Unió Soviètica als comunistes o socialistes o sindicalistes que venen de fora. El tercer grup, que aquí
no ens interessa massa és el grup inturist, és a dir, són els turistes que a poc, a partir dels finals dels anys 20, poden, diguem-ne, contractar viatges a partir de Berlín, París, no, d'on sigui, però també són relativament econòmics, però són també, diguem-ne, viatges acompanyats de guies preparats, rutes prefixades i, diguem-ne, no com en el cas que vam sentir aquest aviador que anava pel seu compte, impossible en aquest context. El quart grup diu que és el que amb més llibertat es mou i és relativament petit, que són els comerciants i representants d'empreses que volen fer negocis. Aquests els vigilen, però no els controlen d'aquesta manera. Ella diu, per una raó molt senzilla, aquesta gent vol fer negocis i quan descobreix a la Rússia deficiències, no en contra dels seus propis interessos, tornaria a casa i publicant en veu alta la Rússia és un desastre. No, és a dir, volen fer negocis, per tant, màxim privadament, en el cercle familiar parlen d'aquesta experiència desastrosa del país, però públicament. No? El cinquè i últim grup, doncs, són els més, no, diguem, els menys problemàtics, que són els comunistes, membres del partit, que parlen rus normalment. Ella menciona aquí Vaya Couturier, Egon Erwin Kish i altres que són, diguem-ne, funcionaris del Partit Comunista, de la Comintern, de la Internacional. Són casos, diguem-ne, de poca problemàtica. Doncs, passem a la, diguem-ne, l'última part, la qüestió de les traduccions. Jo he escollit, estic al temps, oi? Sí. Doncs n'hi ha, diguem-ne, tres situacions que afecten la intèrpret. La més senzilla és la traducció de sermons i conferències. És a dir, aquestes delegacions han de fer elles mateixes discursos un rere l'altre i els funcionaris russos també, doncs, fan aquests discursos i són monòlegs que ella o altres han de traduir seguidament. Això no porta, diguem-ne, massa problemes. Ella arriba com a no membre del partit en aquesta feina per una raó molt senzilla. Sap traduir de l'anglès, de l'alemany, del francès i una mica de l'espanyol. I això és, diguem-ne, un currículum increïble. I per tal l'agafen del marxisme, no té ni remota idea. Tot el contrari. I de vegades quan tradueix, sobretot quan es tracta de terminologia específica, s'equivoca. Un punt interessant és en aquest context el control. És a dir, la tasca, en el seu cas, no precisament, però els traductors, intèrprets, per una banda fan el pont lingüístic, d'altra banda són una eina de control. És a dir, la policia secreta necessita els traductors i guies de viatgers per a saber com pensen aquests viatgers. És a dir, en converses amb ells, al vespre, després d'haver traduït tot el dia, o guiat el turista o el viatger, el guia o la traductora ha de fer un informe qui és aquesta persona que pensa, diguem-ne, dels processos dels anys 30, que pensa de la... I tot això va a la central, i d'allà es fan, diguem-ne, un retrat del convidat per saber com tractar el dia següent d'aquesta persona. Ella s'adona d'aquesta situació, que és increïble, en una fase de traducció sobre qüestions de gènere, sobre el tema del divorci, la nova legislació a Rússia, comença a fer una observació crítica, o la traducció és una mica, diguem-ne, dubte dels logros. I en aquest moment, o després, el membre de la delegació, un membre de la delegació anglesa li diu: ui, això no ho pots fer així. És a dir, sabia, primer sabia rus, aquesta persona, que no sabia ella, i era un òrgan dins de la mateixa, és a dir, un agent de la policia secreta dins de la mateixa delegació. És a dir, els anglesos, americans, francesos,
tenien dins de la mateixa delegació, diguem-ne, òrgans de control, espies, policies secretes. És interessantíssima aquesta constel·lació controlada dels dos bàndols. Ara, la situació més difícil per a l'intèrpret és la discussió, diguem-ne, les paraules obertes, i més encara, diguem-ne, la conversació privada. Si en el viatge, diguem-ne, han de traduir allò que diu la gent després de les conferències i quan relaxa i comença a fer preguntes. Ella aquí descriu una situació, diguem-ne, molt difícil. Suposem que un anglès, hi ha molts exemples aquí, demana, però és realitat que aquests obrers que veiem cada dia units tenen un sou fantàstic i cases netes i això ens sembla una mica sospitós. Què pot respondre? És a dir, pot traduir això o no? Té al seu costat un, diguem-ne, comissari polític que sap anglès, però no parla mai amb la delegació en anglès, perquè no sàpiguen ells que ell domina l'anglès, per poder controlar què està passant aquí. I ella diu també una altra raó molt interessant. El cap de la delegació russa ha de mantenir, diguem-ne, aquestes mentides en peu. I en discussions amb els convidats necessita temps per preparar respostes. Llavors, si entre la pregunta de l'anglès i la seva resposta n'hi ha un minut, dos minuts de traducció per part de l'intèrpret, ell ja sap què va demanar a l'anglès, pot preparar dialècticament la seva resposta. Que són tots trucs d'una astúcia increïble. Aquest aparell funciona d'una manera increïble. Poso només un exemple interessantíssim. Les trobades amb obrers soviètics s'anomenen espontànies. El tren arriba a l'estació, diguem-ne, hi ha moltíssims obrers amb banderes, i música i salutacions al partit obrer anglès, el que sigui. Tot això està organitzat, és a dir, tot preparat pel partit, és tot fals. En una d'aquestes estades, una reunió, diguem-ne, una assemblea de miners russos, no poden sortir, la delegació no pot sortir del tren, ha de visualitzar i escoltar des del vagó, diguem-ne, els elogis dels russos. I en aquesta situació un obrer llença una petita papereta escrita a mala mà que arriba a ella, ella doncs viu això i veu això i la papereta diu: no es deixeu enganyar, ens tenen com a esclaus, el pagament és mínim, passem fam, tot això és un engany. És qüestió de segons. Doncs ella té aquesta cosa a la mà, al costat a l'anglès, que demana què diuen, i a l'altre costat del seu cap. Ara, si ho tradueix, cau, diguem-ne, tota la il·lusió i perd el treball. Doncs ella tradueix, us donen la benvinguda, visca el partit obrer anglès, és a dir, tot el contrari que diu aquesta cosa. N'hi ha aquí un exemple molt famós del mateix context, quan Màxim Gorki en 1929 visita les illes Solovietsky, que és el nucli, diguem-ne, del Gulag, i ell fa un viatge per la Rússia després de l'exili, diguem-ne, afincant-se amb els soviets, li ensenyen aquest camp de concentració, camp de treball horrible, però és tot fals. És a dir, és una institució de reeducació de nens criminals. Tota façana. No, res de res. I en aquesta visita, tenim el Gorki aquí enmig d'agents de la Txeca, li arriba també un d'aquests escrits petits, i després es reuneix amb un nen que li canta tota la misèria d'aquest camp. Però Gorki en aquests moments ja està al costat, diguem-ne, del règim soviètic. Diuen que va plorar com un nen, però què podria fer? Publicar-ho o no? I va callar, per no posar en perill, diguem-ne, els seus privilegis com a, diguem-ne, cap de la literatura russa
del moment. És a dir, són aquests moments àlgids o molt delicats d'aquesta situació. Dos punts més i acabo. Una qüestió és el domini del rus i el possible contacte amb gent del carrer. En el cas de Josef Roth no era un problema, ell parlava rus. Jo us posaré un exemple, un autor bastant, diguem-ne, desaparegut, oblidat, Klaus Mehnert, un best-seller dels anys 50 enmig de la Guerra Freda, Klaus Mehnert, un alemany que es va escolaritzar a Moscou, és a dir, parla un rus sense cap accent i pot passar en aquest sentit com a rus. I va viatjar moltíssimes vegades per tota la Rússia. I ell, doncs, descriu aquest fenomen quan un rus en aquesta època es troba amb un estranger molt fàcilment detectable, perquè els vestits, que ja eren tema d'avui, d'un estranger, per exemple, els miners anglesos, per als miners russos, semblen ser rics vestits amb unes coses impensables per un treballador rus. Doncs, Mehnert descriu, diguem-ne, la situació delicada quan tu com a estranger al carrer de Moscou o on sigui vols parlar amb un rus, aquest o diu allò que diu la Pravda, quan John Steinbeck i Capa viatgen per rus, Steinbeck diu ja no puc més, dir, si tu demanes alguna cosa a un rus al carrer sempre et respon allò que diu el dia abans la Pravda, el periòdic, i cap cosa més, o ni parla amb tu. Doncs Mehnert intenta explicar aquesta reticència, diguem-ne, dels russos, i diu aquí com se comporta el ciudadano soviético al advertir que está hablando con un extranjero, en el seu cas, perquè primer pensa que és un rus, després resulta que no, és un alemany. En la època staliniana adoptava en seguida una actitud de recelo. Debía de temer que una palabra imprudente o malentendida fuera comunicado a los órganos invisibles, pero perfectos, de seguridad del Estado y que le acarrea desagradables consecuencias. Tuve bastantes ocasiones para comprobar yo que esto era así en efecto. Y posa un ejemplo y lo explica entonces, posteriormente. Este modo de conducirse es fácil de comprender si se tiene en cuenta que en el artículo 58 del código célebre, artículo tristemente célebre del Código Penal de 1926, se castigaba todo acto de comunicar a un extranjero cualquier información sobre economía que no hubiera sido hecha pública. En años posteriores, estas disposiciones se habían hecho incluso más rigurosas, como secretos de Estado, cuya revelación incurre en sanción. Se consideran, entre otros, las cifras de producción industrial para toda la Unión Soviética o partes de la misma, estadísticas agrarias, transporte, finanzas, patentes, minería, lo que sea. Entre los años 30 y 40, y tal vez incluso posteriormente, muchas personas incurrieron en penas de reclusión no por haber procurado a extranjeros información secreta, sino porque estaban en contacto con extranjeros. Y no les era posible demostrar, y cómo habían de poder hacerlo, que no les habían revelado ningún secreto. Esta inseguridad jurídica en Rusia, la checa, operaba al costat dels tribunals, la propia autonomía. Entonces, diguem-ne, aquí es ve una mica perquè ella també en el seu llibre diu entre els viatgers no desitjats pel règim, són aquests que saben rus, si no són comunistes. Perquè podrien... I Mehnert diu, l'única manera d'entrar en conversació amb gent pel carrer és sobretot en trens i estacions de trens. Perquè casualment, anònimament, es troba amb persones per una hora, mitja hora, després tots dos desapareixen i no s'estableix una comunicació, diguem-ne, establerta, continuada, anònima en aquest sentit i menys perillosa. Últim. No fa falta ara. Quan la delegació torna enrere, és a dir, del sud de la Rússia cap a Moscou en tren, es prepara l'informe final, que és un instrument importantíssim.
És a dir, tota la delegació ha de fer i, diguem-ne, com es diu, concordar un únic informe. La Tàmara diu que a vegades va llegir aquests informes en els periòdics de delegacions, és a dir, la Svestia, la Pravda, publicava la delegació de miners d'Austràlia, i aquests informes eren elogis buits, propaganda pura d'aquesta comissió o d'aquesta delegació. I ara, tornant amb aquesta comissió, a la delegació, el cap dels russos passa una tasca als traductors, és la redacció d'aquest informe. Això funciona d'una manera també increïble, és a dir, a la central ja tenen l'informe fet a Moscou, que és infumable, és a dir, és per una banda un elogi extrem, al màxim, dels logros de la Revolució Russa i del sistema soviètic, i per altra banda insults insuportables als països capitalistes, és a dir, a l'Anglaterra en concret, per exemple, d'aquesta delegació. Ella diu, això no pots firmar ningú, si ho firmes a l'entrada d'Anglaterra, passes a la presó d'Anglaterra i ni un Machiavelli podria convèncer aquesta delegació de firmar, diguem, aquest informe preparat. Això està tot fet amb molta astúcia, perquè ara comença la negociació amb la delegació, amb litros de conyac, amb molta menjar, i tres dies de viatge en tren matxacen aquesta comissió, diguem-ne, en el sentit de treure d'aquest informe el menys possible i sobretot no afegir alguna crítica del sistema soviètic. I al final, després de no sé quantes botelles de conyac i pressió, la comissió signa aquest informe. Per què s'ha de signar? El terror de la tinta. Perquè primer es publica aquest article en Rússia i també en Anglaterra. I si tu vas firmar una vegada, diguem-ne, aquest text, no pots renunciar i dir a casa, no, no, això era tot... No, aquí, tu vas firmar això. És a dir, és un assegurar-se de la loyalitat dels viatgers. Són diguem-ne, tots aquests, diguem-ne, mecanismes que ella descriu des de dins, diguem-ne, en aquest llibre. Volia acabar amb aquesta cita de Solzhenitsyn, per una banda, d'aquest famós paràgraf 58, que en alemany es diria que és un paràgraf de goma flexible que es pot aplicar a acció o falta d'acció bajo los cielos que no poden ser castigados por la mano pesada de l'article 58, que són els presos polítics en el Gulag o en la presó. I últim, que fa referència a la meva experiència a l'Institut de, diguem-ne, dissenyar la part comunista d'Alemanya tot en gris i la part nostra tot en colors, doncs Gabriel García Márquez, que viatja també per els països socialistes, doncs la famosa frase, si veu, hem vist el mapa de Rússia d'ella, 22 milions de quilòmetres quadrats sin un solo aviso de Coca-Cola, és una cosa que marques. Però allò que diu de l'Alemanya és impressionant. Era incomprensible que el pueblo de Alemanya, de l'est de Alemanya oriental, hubiera tomado el poder de la revolución, los medios de producción, el comercio, la banca, las comunicaciones, y sin embargo fuera un pueblo triste, el pueblo más triste que yo había visto jamás. Y amo yo. Gracias.